Bona vesprada. Benvingudes, benvinguts a una nova conferència que així a Casa Desmondina fem per tercer any consecutiu. La regidoria d'Educació ens cedís el lloc, la qual cosa he d'agrair, i en aquest cas col·labora la regidoria de Cultura. Benvinguts a tots. Tenim alguns regidors, tenim a Rosario, Gemma, tenim a Eduardo, regidor de Cultura. I bé, avui tenim una conferència verdaderament interessant, en el sentit que venen a parlar-nos d'una història recent, però que és molt actual, que ha estat el maltractament de les dones durant el període franquista, cosa que ha deixat un bon poso, a més d'altres coses, evidentment, en la societat, en aquest masclisme que avui mateixa, el que anem a parlar, és tan actual com que avui mateixa ha mort una dona més en Burgos. Per això tenim a Carmen Miguel Juan. Ella ens parlarà de tot aquest tema. Ella és doctora en dret, a més especialitzada en dret de drets humans en la perspectiva de gènere, i treballa en una organització internacional a Madrid, des d'on viatja a Europa, a altres països d'Amèrica Llatina, on és la directora legal regional per a Europa. Jo vull agrair-li el que estigui així amb nosaltres, perquè, com acaba de dir, no viu així, tot i que ella és de Vila-real, però està a Madrid, té una agenda molt apretada en tant de viatge, i hem pogut encaixar per a que vinga, la qual cosa jo li agraïs perquè sé que ha sigut un xicot de sacrifici, tot i sé que ho ha fet de molt de gust. Bé, tenim a Sònia Reverter Bañón. Ella serà qui presente a Carmen Miguel, serà també qui s'ocupe de portar el torn de paraules. Sònia és doctora en filosofia, treballa a la UGI, és professora titular, al Departament de Filosofia i Sociologia, i la seva trajectòria en món acadèmic és bastant extensa, perquè ha estat en diverses universitats dels Estats Units, d'Irlanda, de Mèxic, d'Argentina, de Dinamarca i d'alguns països més. Ella treballa des de fa molt de temps en diverses línies d'investigació, com la teoria feminista, la crisi del pensament europeu contemporani, la societat civil, ciutadania i identitat i altres coses que tinc que dir-ho perquè com ella parlarà de Carmen Miguel, jo vull parlar un poc d'ella, per que sapigueu que tenim així dos dones, dos persones d'un nivell extraordinari, i la qual cosa estem molt satisfets. Jo també li dono les gràcies perquè ella en seguida va acceptar a vindre. La veritat és que som tots amics, Mari Carmen, Sònia, jo i molts dels que esteu així som amics des de fa molt de temps, la qual cosa, en tota seguretat, farà que passem un bon ratet així, perquè el tema és molt interessant i estarem una miqueta entre amics i en família. Jo m'alegro que ha despertat d'interès la conferència i bé, sense més preàmbuls, per no fer-ho més llarg, qui té que parlar són elles, deixo a Sònia que s'ocupe de presentar a Carmen Miguel. Sí, pues me la rimé. Bueno, bona vesprada. En primer lloc volia donar les gràcies a Fermín, el president de Socarrats, i a tots els membres de l'associació per haver pensat en mi per a presentar a Mari Carmen o Carmen i per haver organitzat aquesta conferència, que sens dubte jo crec, com va dir Fermín, que ens farà passar un ratet molt agradable i
i sobretot ajudar a desenterrar aquestes veus silenciades de les quals es parlarà Mari Carmen, sobretot des de la perspectiva jurídica des de la que ella treballa. Vaig a dir algunes línies per a que coneguem, com ha dit Fermín també, som tots, o la majoria, molts dels que estem ací, som amics i amigues i alguns inclús coneixeu a Carmen probablement millor que jo, no ho sé, jo la conec de fa molts anys, tants com vosaltres, alguns de vosaltres la coneixeu. Diré no molta cosa per no menjar-nos el temps del que ella va dir, que és lo realment interessant, i sobretot en relació a el que està treballant en els últims anys. Com va dir Fermín, és doctora en dret per la Universitat de València i advocada especialitzada en dret internacional dels drets humans amb una perspectiva de gènere, que és el que ha permès també desenvolupar el treball que està fent actualment com a directora legal regional de l'associació Women's Link Worldwide. En aquesta organització va presentar al març de 2016 una ampliació de querella en la causa criminal seguida a Buenos Aires a instàncies dels represaliats pel franquisme amb l'objectiu que la violència específica soferta per les dones durant la guerra i dictadura franquista siguin reconeguts com a crims internacionals. I jo crec que arran d'això ens parlarà ara després en la conferència. Abans d'això, que seria més, com he dit, relacionat amb l'actualitat, té una extensa trajectòria de treball en el tercer sector, per exemple, algunes d'aquests treballs, coordinadora del Servei Jurídic de la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat CEAR al País Valencià, ha treballat també en The Aire Center en Londres, en el Tribunal Europeu dels Drets Humans a Estrasburg, és representant de la Fundació, ha sigut representant de la Fundació IPADE al País Valencià i també ha estat coordinadora estatal del Programa de Ciutadania Global d'Aliança per la Solidaritat. A banda d'això, ha estat també docent a la Universitat Jaume I com a docent donant classes des de 2008 a 2015 en el màster d'investigació aplicada en estudis feministes de gènere i ciutadania. I entre les diverses publicacions que té, vos presento l'últim llibre que es diu Refugiadas, una mirada feminista al derecho internacional d'aquest mateix any i tenim així un exemplar que és d'aquest per a que simplement veieu un poc la pinta que té la portada. I no res més per la meva banda, li dono la paraula a Mari Carmen que parli ja a la conferència, després tindrem un rato per a poder debatre algunes qüestions. Moltes gràcies. Sí, ja. Bueno, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies abans de començar a l'Associació Cultural Socarrats per donar-me l'oportunitat d'estar avui així. Per a mi és un plaer molt gran estar així i veure a molts amics i amigues, tant entre el públic com a la taula. I Sònia i jo ens coneixem de fa molt de temps i quan Socarrats me van dir que seria Sònia la persona que me presentaria, me vaig a recordar d'una conferència que vam donar farà com uns 20 i pico d'anys, en la que també vam coincidir Sònia i jo. Tu me vas convidar en la UGI en Benicarló, dona igual. Que jo crec que va ser, si no la primera conferència que jo vaig donar, degué ser una de les primeres i quan me van dir me va semblar molt bonic tornar a estar en Sònia a la mateixa taula. I només dir que per a mi que té un valor sentimental important és compartir la taula amb Sònia. Bé, jo, com dia Sònia, estic així per a parlar-vos d'un treball que nosaltres estem fent. Nosaltres me referís a l'organització en la que treballe, que és una organització que es diu Women's Link, perquè vam presentar una ampliació de querella en Argentina per a que s'investigués les violacions de drets humans que van patir les dones durant la dictadura franquista. Jo soc la cara visible d'aquesta organització perquè pertany a l'equip que ha treballat la querella del franquisme i dono conferències per ahir, però darrere de mi n'hi ha una organització i n'hi ha molta gent que està treballant en aquest tema. Entonces volia començar en una xicoteta introducció de l'organització.
He preparat aquí una presentació amb fotos per a fer un poc més amena la meva intervenció i doncs comencem. Women's Link és una organització internacional de drets humans que utilitzem el poder que té el dret per a promoure un canvi social que avanci els drets de les dones i les xiquetes, particularment d'aquelles que sofreixen múltiples desigualtats. Com deia Fermín, tenim una oficina a Madrid i una altra a Bogotà, però treballem en Amèrica Latina, en tota Europa i en alguns països d'Àfrica de l'Est. Treballem en 3 temàtiques, una és drets sexuals i reproductius, la segona és discriminació i la tercera és violència contra les dones. I dintre d'aquesta àrea treballem en tracta de éssers humans i el que es diu justícia transicional, que són el conjunt de mesures que es poden prendre, ja siguin polítiques o jurídiques, quan un estat passa d'una situació de conflicte bèl·lic o de dictadura a un estat de dret. I són mesures que es prenen per a reparar les violacions de drets humans i que no genere impunitat. Nosaltres també diguem que tenim 3 estratègies de treball. Una és el litigi estratègic a nivell nacional i a nivell internacional. La segona és formació a jutges i fiscals i també a societat civil. I la tercera és investigació, és a dir, la documentació de violacions de drets humans. Per què vam començar a treballar en el tema del franquisme? Nosaltres ja estàvem treballant en temes de justícia transicional, però en relació a altres països. Si vos recordeu, en desembre de l'any 99, Rigoberta Menchú va posar una querella en l'Audiència Nacional per a que s'investigués el genocidi maia quan era cap d'estat Efraín Ríos Montt. I aquesta querella se va presentar baix el principi de justícia universal. Aquest principi significa que si l'estat on s'han comès les violacions de drets humans que constituïssin crims internacionals no vol jutjar-los i investigar-los, qualsevol altre país pot fer-ho. Entonces, en aquesta causa, nosaltres el que vam fer va ser presentar una ampliació de querella per a que s'investigués també la violació i la violència sexual patida per les dones maies com a genocidi. I en l'any 2011 el magistrat Santiago Pedraz, que era el que estava a càrrec del tema, va dictar una resolució en la que va dir que admetia l'ampliació de querella a tràmit i que anava a investigar la violència sexual i violacions patides per les dones maies perquè això podia ser un crim de genocidi. Després el que va passar és que Guatemala va començar a jutjar a Ríos Montt i per tant l'Audiència espanyola va tenir que arxivar el cas. Però nosaltres vam presentar un peritatge de gènere com a expertes en gènere i després una abogada de Women's Link va anar a Guatemala el dia del judici i va ratificar el peritatge. I la sentència va condenar a Ríos Montt per genocidi, per les violacions i per la violència sexual patida per les dones maies. En Colòmbia, per exemple, també estàvem treballant en temes de justícia transicional i abans de l'actual procés de pau vam donar classes a formació a fiscals per a fer-los veure com els avortaments forçosos que sofrien les dones combatents de les FARC podien qualificar-se com a crims de lesa humanitat. Per tant, ja estàvem treballant en temes de justícia transicional i vam pensar que en Espanya no estàvem fent res. I sabien que en Argentina, que des de feia 6 anys, existia una macrocausa judicial que acumula quasi 400 denúncies i querelles de persones individuals i d'associacions, totes represaliades per el franquisme. Entonces el que varen fer va ser el mateix que varen fer abans en el cas de Rigoberta Menchú. Van presentar una ampliació de querella i li demanàvem al jutge que entre agost del 36 i novembre del 75 s'investigués totes les violacions de drets humans que havien patit les dones durant la repressió franquista,
que s'investigués també els diferents tipus de violència que havien patit les dones i demanaven que se qualifiquen aquestes violacions de drets humans com a crim de lesa humanitat. És a dir, que el que van fer és introduir una perspectiva de gènere a la investigació que s'està portant en Argentina. Nosaltres normalment quan treballem dissenyem una estratègia legal, però també dissenyem una estratègia de comunicacions i d'aliances, perquè nosaltres el que volem és anar més enllà de les parets dels tribunals. És a dir, volem que mitjançant un judici promoure un canvi social, un debat públic i una mobilització que pugui avançar els drets de les dones. I tenint en ment aquest objectiu, inclús en el cas de que el cas judicial es perga, si hem generat aquell debat públic i hem posat a debat de la ciutadania un tema que a nosaltres ens interessa, el cas pot ser un èxit. Entonces, en relació a l'estratègia de comunicacions, el dia que vam presentar la querella, unes abogades estàvem en Espanya, altres estàvem en Argentina, i les que estàvem en Espanya vam organitzar una roda de premsa en el Col·legi d'Abogats de Madrid. Vam presentar diversos posts que vam publicar en blogs importants en temes de justícia transicional, tant en Europa com en Espanya, i van fer diverses entrevistes en ràdio, va eixir la notícia en mitjans de comunicació, etc. I en relació a l'estratègia d'aliances, nosaltres no mai treballem soles, sempre treballem en altres organitzacions o en altres persones individuals. I van contactar els abogats de la querella en Argentina, que són argentins, però n'hi ha dos d'ells que viuen a Espanya, que són Ana Messuti i Carlos Eslepoy, i es van comentar la possibilitat de fer una col·laboració per a visibilitzar totes les violacions de drets humans que havien sofert les dones. I van estar d'acord. La repressió franquista va afectar en part tant igual a homes i a dones, perquè tots van sofrir judicis sumaríssims, presó, execucions extrajudicials, desaparicions forçades, però les dones, a més, van sofrir una violència específica que ara després desenvoluparé. Però ens adonem que la història es repeteix perquè en tots els conflictes bèl·lics i en totes les dictadures els danys que pateixen les dones passen desapercebuts, són invisibilitzats i això genera impunitat. Per tant, és precís anomenar, investigar i jutjar els crims contra les dones per a que la societat tingui accés a la veritat, però aquesta veritat ha de ser una veritat completa i no una veritat en masculí. Entonces, en la querella, nosaltres comencem exposant el context general de la repressió de les dones durant el franquisme per a després aprofundir en les violacions concretes de drets humans de cada dona en particular que nosaltres representem. I això és el que vaig a fer jo ara, vaig a seguir aquest mateix ordre. Entonces, en relació al context, vam utilitzar moltes publicacions i investigacions que s'havien fet prèviament per membres de l'acadèmia, per escriptors, per historiadors, historiadores. I durant la dictadura franquista, les dones van perdre molts dels drets que havien reivindicat i guanyat durant la Segona República. Va començar un procés de retrocés en la seva emancipació. La llei franquista va llevar a les dones la capacitat civil d'obrar. La llei penal va tipificar nous delictes que afectaven particularment a les dones, com l'adulteri i l'abandonament de família. La llei laboral també va prohibir a les dones treballar després de casar-se i es va substituir l'educació mixta per una educació femenina a càrrec de la secció femenina de Falange i de les juntes d'ofensiva nacional sindicalistes JONS. D'aquesta manera, la repressió franquista va construir a les dones com un subjecte desigual als homes i les va excloure de la ciutadania. La identitat femenina
es va construir mitjançant la redefinició de rols de gènere atribuïts social i culturalment per una societat patriarcal com era la societat franquista. I la configuració d'aquesta identitat femenina va ser una peça clau de la repressió. Segons el nacionalcatolicisme, l'ideal de dona era la mare abnegada, la santa esposa i la guardiana de la llar. Era una dona submissa, que era mare, filla o esposa, relegada a l'àmbit domèstic i de la família a càrrec de les tasques de cura, i se li va prohibir l'accés a l'àmbit públic i polític, que se considerava masculí. De tal manera que si les dones se dedicaven a la política se considerava que desafiaven aquells rols de gènere i l'adscripció a l'espai privat, que era l'únic espai que es considerava natural per a les dones. La ideologia franquista va dividir a les dones en dos tipus, les virtuoses i les descarriades. I dintre de les descarriades estaven les dones republicanes, les dones d'una altra ideologia d'esquerra, o totes aquelles que se les imputava aquesta ideologia d'esquerra. Hi ha un article d'un historiador de Villarreal, de Pasqual Mesquita Broc, que es diu Dones i repressió franquista a Vila-real, que està molt bé i que demostra com se perseguia a les dones atribuint-los la ideologia del parent masculí. Totes aquestes dones que eren considerades descarriades eren considerades també dones no adequades, que no tenien moral ni pudor. Se les va demonitzar per considerar-les la llavor del mal, les van culpabilitzar de la decadència de la moral catòlica. I per tant a les dones se les va perseguir no tan sols per expressar una opinió política, sinó per desafiar aquests rols i espais que el franquisme havia atribuït. També se les va perseguir per el delicte consort, és a dir, ser familiar d'un home ideològicament contrari al règim. El castig era directe per a les dones, però també era un castig en diferit als homes, que malgrat ser absents rebien les notícies de les humillacions i vexacions que sofria la dona, l'esposa o la filla. Es van utilitzar diferents tipus de violència específicament dirigides contra les dones per el fet de ser dones, com violacions i altres formes de violència sexual, purgues amb oli de ricí, rapar de cabells, reeducació en preventoris i reformatoris i tortures i castigs que estaven tots dirigits a atemptar contra el rol reproductiu de les dones i per tant vinculats a la maternitat. Per exemple, la separació de mares i fills i filles en les presons o la sostracció de menors, de dones condemnades a pena capital i executades, de dones en preventoris i reformatoris i en hospitals. Però fins i tot en aquells casos en què les dones sofrien la mateixa violència que els homes, l'objectiu d'aquesta violència era també diferent, perquè l'objectiu era mantenir la posició de subordinació de la dona. El cos de la dona se va utilitzar com un camp de batalla per a humillar i per a guanyar a l'enemic, que era el parent masculí absent. I la ideologia franquista es va recolzar en l'opinió del psiquiatre oficial del règim, que era Antonio Vallejo Nájera. Aquest home deia que els dissidents polítics eren éssers immorals i que eren portadors de la destrucció de la raça. I dintre d'aquest grup les dones no tenien cap valor, no eren res, per això se les podia detindre, se les podia violar, se les podria empresonar i afusellar fins i tot estar emprenyades. I ara vaig a detindre'm un poquet més en cada una d'aquests tipus de violència específica que acabo de dir que van patir les dones. En quant a les violacions i la violència sexual, un general franquista que li deien Gonzalo Queipo de Llano va fer un discurs en Radio Sevilla el 23 de juliol de l'any 36 on alentava i justificava la violació de les dones republicanes. I vaig a llegir textualment el que deia. Deia: nosaltres, valientes legionarios irregulares,
No, perdón. Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad y a la vez a sus mujeres. Esto es totalmente justificado porque estos comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres de verdad y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen i pataleen. En relació a les tortures en presons, en comissaries i altres dependències, les tortures tampoc estaven exemptes de particularitats de gènere. Parlem de descàrregues elèctriques en mugrons, de cops a l'aparato reproductor per atrofiar-lo o per a provocar un avortament i de violència sexual en interrogatoris i en presons i violacions amb resultat de dones prenyades per falangistes. A les dones també se'ls tallava els cabells al rape i se les obligava a passejar per el carrer a desfilar després d'haver begut oli de recí que provoca diarrea i vòmits. Per tant, les dones mentre caminaven per el carrer no podien controlar els esfínters i rebien burles de la població. Es tractava d'humillar-les llevant-los atributs essencials de la seva feminitat, com era la bellesa i la neteja. I a més, exhibir-les públicament les equiparava a una dona pública, una prostituta. Aquest és un exemple d'un càstig directe cap a les dones i a la vegada diferit a l'home, perquè desacreditava a l'home que no estava, o bé perquè estava a la presó o bé perquè ja l'havien executat. En les presons es practicava el castig maternal, és a dir, castigar a les dones mitjançant la seva descendència. Les condicions d'higiene i de salubritat de les presons no eren l'adequada i molts nens de curta edat van morir. Per exemple, en la presó de mares lactants, que és la presó de Sant Isidro de Madrid, a les dones només se les deixava estar en els nens i les nenes una hora al dia. No dormíem en ells. Els nens i nenes estaven tot el dia al pati i a fer fred o calor. I les mares les sentien plorar des de la cel·la però no podien fer res. I a més els nens als 3 anys tenien que abandonar la presó i passaven a una institució oficial i l'Estat assumia la tutela, però no se registraven, amb la qual cosa no hi havia una constància oficial de la seva existència i això va afavorir també la sostracció de menors. A les dones que estaven condenades a mort i que estaven prenyades, en alguns casos esperaven a fusellar-les a que pariren. I després el nen o la nena, en vez d'entregar-lo a la família, en alguns casos s'entregaven a famílies afectes al règim. Perdoneu, però no sé per què tinc la boca molt seca. En aquests casos no es tractava d'un delicte d'adopció il·legal, sinó que era un delicte de suposició de part. Feien creure que estaven prenyades i que parien. L'objectiu d'aquesta pràctica era doble. Per una part, castigar a les dones i per l'altra part, eliminar la llavor marxista. Però la majoria de robatoris va tindre lloc en hospitals, com la famosa Maternitat O'Donnell de Madrid. En aquest centre, al igual que en altres centres de la resta d'Espanya, quan anava una dona a parir, sobretot si era una dona pobra i una dona soltera, li diuen que el nen o la nena que estava malalt i que el posaven en observació. I després diuen que havia mort i que el centre s'encarregaria del soterrament o que ja l'havien incinerat. I a les famílies que adoptaven aquests nens, que pagaven sumes importants de diners, es deien que la mare era una prostituta i que rebia part de la quantitat de diners que ells pagaven. I aquest va ser el modus operandi habitual i se calcula que n'hi ha més de 30.000 casos en el que haurien participat metges, infermeres, monges, funcionaris públics i soterradors. La sostracció de menor es va seguir produint més enllà de la mort de Franco, el que prova que va ser una pràctica sistemàtica.
I és molt curiós perquè si, per exemple, ho comparem en el cas argentí, les desaparicions de menors no se van produir en centres clandestins de detenció, sinó que va ser d'una manera institucionalitzada. En quant a la reeducació, reformatoris i preventoris, els reformatoris es van obrir a meitat dels anys 40 i van permanèixer en funcionament fins a meitat dels anys 80. Estaven a càrrec del Patronato de Protecció de la Mujer, que era una institució presidida per la dona de Franco, per Carmen Polo. I en aquests reformatoris es tancava les dones joves que es consideraven caigudes o en risc de caer, és a dir, dones joves que no s'adaptaven al model, a l'ideal de dona que havia creat el franquisme. S'apartava a les joves del seu entorn fins als 25 anys i eren someses a una disciplina militar, treballaven moltíssimes hores sense cap remuneració i se van aprofitar els embarassos per a comercialitzar en els recent nascuts. Els preventoris també es van obrir en l'any 45 i fins al 75. Estaven gestionats per monges i, en teoria, l'objectiu oficial d'aquest centre era previndre malalties i colònies infantils per a nens i nenes de famílies amb pocs recursos. Moltes dones que van passar per aquests centres han denunciat tortures, abusos i maltractaments. Així, en concret, tenim un llibre que és les Desterradas hijas de Eva, que és un recull de testimonis de dones que han passat per els preventoris. En quant a la desaparició forçosa de dones durant la dictadura, la veritat és que n'hi ha molt poques dades oficials i no són molt fiables. A més, les dades no estan desagregades per sexe, per tant no és possible saber el número de dones avui en dia que encara estan desaparegudes. Segons un estudi de l'Audiència Nacional del 2008, hi havia com 144.000 persones. I ara vaig a parlar-vos dels casos particulars de les dones a les que representem en la querella en Argentina. Són 5 dones. A una d'elles la representem directament perquè és viva i viu a Madrid, i les altres 4 les representem mitjançant familiars, perquè van morir, òbviament. Totes són o de Mallorca o van morir a Mallorca. I per obtenir informació d'aquestes dones van rebre el suport de l'Associació de Memòria Històrica de Mallorca, que és una associació molt activa que precisament ahir vaig parlar amb ells i van començar a exhumar una fossa en Porreres. Aquesta associació de memòria històrica havia fet un treball previ de digitalització i de sistematització de tots els judicis sumaris que van haver a la illa. Per tant, ens han facilitat moltíssima informació. Nosaltres intentem demostrar que el que va passar a Mallorca, en tot el context general que he exposat al principi, que va passar també a la resta d'Espanya. I acompanyem com a proves no tan sols els testimonis de les víctimes o dels seus familiars, sinó el peritatge de 3 historiadors que són experts en la Guerra Civil a Mallorca. En Mallorca l'alçament militar va triomfar en seguida i només van tindre com a 20 dies de guerra. Entonces la repressió contra republicans va començar molt pronta. La primera dona que nosaltres representem és Francisca Alomar Jaume, que és aquesta senyora d'aquí, que està ahí en la foto amb mi. És la nostra clienta i ella ha denunciat per el que li va passar a sa mare, que era Margarida Jaume Vendrell. A sa mare va ser víctima d'una detenció il·legal, la van violar, la van executar extrajudicialment i actualment es troba desapareguda. Margarida Jaume i el seu marit eren relongers i vivien a Manacor, tenien 2 filles, una d'elles és la Francisca. Quan va començar la guerra, Margarida estava prenyada de 7 mesos. Francisca diu que sa mare no sabia llegir ni escriure i que els seus pares no eren militants de ningú partit polític.
Però el pare anava a prendre cafè tots els dies a un centre on es reunien els republicans del poble. El pare va ser detès i al cap d'uns dies un grup de falangistes van anar a casa Margarida i li van dir que anaven a soltar al seu marit, però que abans volien prendre-li declaració a ella. Ni Margalida ni el seu home ja van sortir vius d'aquella presó. Després d'uns dies que les nenes estaven soles a casa, ja van anar a parlar amb el governador i li va preguntar per el pare de les xiquetes i aquest home li va dir que anés tranquil, que ja no podia fer res per ells, o sigui, ja estaven morts. Anys després, un veí del poble els va contar que ell va veure com un falangista violava a Margalida, que recordem que estava prenyada de 7 mesos, i que deia que era la primera vegada que disfrutava d'una dona prenyada. Van fer diversos viatges a Mallorca i en un d'ells el que van fer, que és el que se veu en aquestes fotos, és que van gravar el testimoni de Francisca per a fer-lo servir com a prova preconstituïda, perquè Francisca té 87 anys i podria donar-se el cas de que es morguera abans de que un jutge li poguera prendre declaració. Després, les germanes Buixader, Daria i Mercè, que van néixer en Mèxic, però la seva família era de Girona, i en l'estiu de l'any 36 es van embarcar en una expedició que va organitzar la Generalitat de Catalunya com a personal humanitari, com a voluntaris de Creu Roja. La seva tasca era prestar servicis sanitaris i anaven amb elles 3 infermeres més, que són les que veiem en aquesta foto d'aquí baix, que aquesta foto va ser, la van fer abans d'assassinar-les. Quan el vaixell va arribar a Mallorca, Mallorca ja estava en mans de les tropes sublevades i van rebre l'ordre de reembarcar. Però les infermeres es van quedar en Mallorca. I després d'uns dies les van detindre, les van interrogar, les van passejar per un camió per tot el poble, es van fer una prova ginecològica per a saber si eren verges o no, les van torturar, les van violar i al dia següent les van assassinar. I a més, per el poble van difundir la notícia de que aquestes infermeres, que no eren infermeres sinó que eren prostitutes al servici dels republicans. Es suposa que els restes mortals estan en una fossa comú, que és aquesta, que és el cementeri de Son Coletes, però no s'ha permès de moment la seva exhumació. Van fer també 2 viatges a Irlanda, perquè en Irlanda està aquest home, que no es veu molt bé, la foto és molt petita, però aquest home és el nebot, i com és un home també bastant gran, també van fer el mateix que van fer amb la Francisca, van gravar el testimoni per a fer-lo servir com a prova preconstituïda. Una de les infermeres, de la que se desconeix el nom, va escriure un diari i ara se diu el diari d'una miliciana i fa poc n'hi havia un grup en Barcelona que estava representant aquesta obra i també l'ha vist representar en Madrid. I n'hi ha un historiador que li diuen Antoni Tugores, que és un dels historiadors que va presentar un peritatge per a nosaltres per a que poguérem acompanyar-lo a l'ampliació de querella, que ha escrit un llibre sobre la vida de Daria i de Mercè, que se diu 2 vegades i que se publicarà d'ací no res. L'altra dona és Matilde Landa, que Matilde Landa, des de la proclamació de la Segona República, va ser una dona políticament molt activa. Primer era voluntària del Socorro Roig Internacional, que era una organització de la Internacional Comunista, i després ja va ingressar en el Partit Comunista. En l'any 38 es va incorporar a la secció d'informació popular del Govern de la República i això li va permetre viatjar per tota Espanya fent conferències per a pujar la moral dels combatents. Quan es va acabar la guerra, va decidir quedar-se en Madrid per a organitzar el Partit Comunista i la resistència i en abril del 39 la van detindre, li van fer un consell de guerra i la van tancar a la presó de les Ventas. Matilde Landa era una dona de família acomodada i era l'única presa
que tenia una carrera universitària. I en les ventes el que va fer va muntar l'oficina de penades. O sigui, utilitzava una màquina d'escriure i feia sol·licituds per a commutar la pena capital de les preses. Però en l'any 40 la van traslladar a Mallorca perquè la presó d'allí era més dura. I una vegada en Mallorca, com era l'única dona que hi havia en la presó que tenia una formació universitària, les autoritats penals se van interessar per ella i van intentar adoctrinar-la i convertir-la al catolicisme. Pensaven que si aconseguien convertir-la al catolicisme, que això seria com una victòria propagandística per al règim i que a més seria un cop d'efecte per a minar la moral de la resta de les preses. Entonces va començar una pressió molt forta sobre Matilde per a que es batejara. La varen aïllar i només rebria la visita d'una dona d'Acció Catòlica. Li varen fer xantatge, li van dir que si es batejava que millorarien les condicions de les preses i que augmentarien la quantitat de llet que donaven als xiquets. Finalment acceptà batejar-se, però el dia del bateig, abans de la cerimònia, va demanar pujar a l'infermeria que estava a l'últim pis de la presó i es va suïcidar, se va tirar per la finestra. Va caure al terra, va estar 45 minuts agonitzant i durant aquest temps el cura la va batejar. David Ginar és un historiador que també ha presentat un peritatge per acompanyar-lo a la querella i ell ha escrit un llibre sobre la vida de Matilde Landa. I l'última persona a la que representem és Lídia Falcón, que imagino que tots i totes la coneixeu. És una abogada feminista que viu a Madrid. Lídia la van detindre 7 vegades, sempre imputant-li delictes d'opinió i d'associació il·lícita. Va ingressar en la presó 2 vegades i ella recorda com a particularment dolorós el moment en què la van detindre il·legalment i la van privar de llibertat en la seu de la Direcció General de Seguretat, en la Porta del Sol. Allí va estar aïllada 9 dies en un calabós, la van torturar i la va interrogar Billy el Niño. I la tortura consistia en pegar-li cops a l'aparato, al baix ventre, a l'aparato reproductor, i a la vegada que li pegaven li diuen «Ahora ya no parirás más, puta bruja». Lídia ha patit moltes seqüeles per aquestes tortures i ha tingut que ser operada fins 11 vegades. I bé, després dels fets, ara vaig a explicar-vos com nosaltres fundamentem, diguem, jurídicament els fets que acabo d'explicar. En primer lloc, fem servir una resolució, la 1325, de Dona, Seguretat i Pau del Consell de Seguretat de Nacions Unides, que diu que la violència sexual i les violacions contra les dones poden ser o bé un crim de guerra, un crim de lesa humanitat o un crim de genocidi. Els tribunals penals internacionals de l'antiga Iugoslàvia i de Ruanda són els primers que van a començar a juzgar i a condenar per aquest tipus de crims. I la seva jurisprudència va fer que s'inclogués en l'Estatut de Roma, que és l'Estatut de la Cort Penal Internacional, els crims de violència sexual i en base al gènere. I l'article 7 de l'Estatut de la Cort Penal Internacional configura com a crims de lesa humanitat l'assassinat, la privació de llibertat, la tortura, la violació, la persecució per motius polítics, la desaparició forçada, altres actes inhumans, sempre que aquests actes se cometen com a part d'un ataque generalizado, sistemático, contra la població civil. Doncs bé, Margalida Jaume i les germanes Buixader van ser assassinades, violades i desaparegudes. Per tant, es va produir un crim d'assassinat, violació i de desaparició forçada com crim de lesa humanitat. Nosaltres hem de demanar com a prova en la querella que s'exhumen les fosses. Lídia Falcón va sofrir tortura com a crim de lesa humanitat.
i Matilde Landa va sofrir assassinat i persecució per motius polítics com a crim de lesa humanitat. En relació a la sostracció de menors, utilitzem arguments de la Corte Interamericana de Drets Humans i la Corte ha dit que mitjançant el crim de sostracció de menors s'utilitza el cos de les dones com un mer instrument de reproducció amb una finalitat ideològica, política o militar i que això és una violació de l'autonomia reproductiva de les dones. També ha qualificat la sostracció de menors com un tipus de violència contra les dones, com un acte cruel i inhumà contra la mare que és separada del seu fill, i també ha fet com una anàlisi molt interessant i diu que l'embaràs, el part i la lactància en relació en la medida que són experiències exclusives de la dona fan que la sostracció de menors pugui ser considerada com una discriminació en base al gènere. També al·leguem la Convenció sobre imprescriptibilitat dels crims de guerra i de lesa humanitat de l'any 68 i invoquem el dret a la veritat, a la justícia, a la reparació i a les garanties de no repetició. El dret a la veritat és un dret que té la víctima, que tenen els familiars, però que també té la societat en el seu conjunt. I com a contrapartida del dret a la veritat, l'Estat té el deure de la memòria, a fi de previndre postures revisionistes i negacionistes. El coneixement per part d'un poble de la seva història d'opressió forma part del seu patrimoni i, per tant, s'ha de preservar. En relació al dret de la justícia, en les situacions en què un estat passa d'un conflicte bèl·lic o una dictadura a un estat de dret, la justícia es pot fer efectiva de diverses maneres. Una manera són els judicis normals, és a dir, judicis amb conseqüències penals on hi ha una condemna dels victimaris. Però n'hi ha també altres mecanismes de justícia, per exemple, els judicis de la veritat. Els judicis de la veritat són una espècie de simulacre de judici on consta qui és la víctima, quins són els fets i qui és el victimari, però no n'hi ha una conseqüència penal, no n'hi ha una condemna penal. I un altre tipus de fer justícia són les comissions de la veritat. Però en Espanya no han hagut ni n'hi ha mecanismes de justícia. Fa poc Baltasar Garzón va posar en marxa en una plataforma que es diu Convocatòria Cívica una recollida de firmes per a demanar-li al nou Parlament espanyol que creï una comissió de la veritat. I fa poc vaig entrar i vaig veure que ja tenien com 106.000 firmes. En quant al dret a la reparació, el dret a la reparació no tan sols consisteix en una sentència que condena a una persona, sinó que també hi ha mesures de reparació simbòliques, com per exemple anul·lació de sentències o nosaltres sabem de moltes persones que han denunciat o s'han querellat i que consten en aquesta macrocausa judicial en Argentina i que han tingut la sort de poder declarar ante un jutge en Mallorca perquè la jutgessa Servini ha enviat un exhort als jutjats de Mallorca demanant que prenga declaració a aquestes persones i aquestes persones només per el fet d'haver declarat davant d'un jutge és com que experimenten un procés de sanació, es senten ja reparades perquè és la primera vegada que una autoritat judicial s'escolta en respecte i que poden contar el que es va passar a ells o als seus familiars. Finalment, el dret a la veritat i el dret a la justícia contribueix a que el que va passar no torni a passar i entonces garanteix també mesures de no repetició. I quin és l'estat actual de la querella? La querella actualment està pendent de que s'admetisca a tràmit o inadmetisca per part de la jutgessa Servini. Però abans de l'admissió o inadmissió n'hi ha un tràmit previ que és que el fiscal de la causa ha d'informar i sí que sabem que el fiscal ha informat de manera favorable a l'admissió a tràmit de la querella. I ara
no sé, imagine que potser molts de vosaltres penseu per què a Argentina i no en Espanya. Bueno, pues Espanya el que passa és que no vol investigar i no vol jutjar els crims del franquisme. Els arguments que dona són els següents. Primera, diu que els crims estan prescrits, però no té en compte la Convenció sobre imprescriptibilitat de crims internacionals, és a dir, els crims internacionals no prescriuen mai. Després invoquen la llei d'amnistia de 1977, però també en la llei d'amnistia no es poden incluir els crims internacionals perquè els crims internacionals no són amnistiables. Per part de l'Estat espanyol s'al·lega també que la llei d'amnistia se va aprovar per un Parlament democràticament, que va haver un consens, però sin embargo en Argentina també hi va haver una llei de punt i final, que era una llei aprovada per un Parlament, i això no va ser ningú impediment per a que els jutges l'anul·laren per considerar-la contrària al dret internacional. N'hi ha molts organismes de Nacions Unides que han demanat al govern espanyol que derogue la llei d'amnistia i que investigue els crims del franquisme. Per exemple, el Consell de Drets Humans, l'Oficina de l'Alt Comissionat de Nacions Unides per als Drets Humans, el Grup de Treball de Nacions Unides de Desaparicions Forçades, el Relator Nacional de Nacions Unides sobre promoció de la veritat, de la reparació, de la justícia, també organismes del Consell d'Europa com l'Assemblea Parlamentària i també el Parlament Europeu, previsiblement en febrer del 2017, enviarà una comissió a Espanya per obtindre més informació sobre la sostracció de menors durant l'època franquista. Espanya no investiga, no jutja, però què fa front a la investigació que està portant a terme la jutgessa Servini? El que fa l'estat espanyol de moment és obstaculitzar la investigació. En un primer moment la jutgessa Servini va demanar que s'extraditaren a Espanya 19 persones acusades. Una d'elles és Rodolfo Martín Villa, el Billy i el Niño, etc. I el govern espanyol es va negar rotundament a extraditar a aquestes persones. Per tant, la jutgessa el que va proposar és vindre a Espanya en març i prendre declaració a aquests acusats així en Espanya. Però el viatge que tenia que fer en març es va suspendre, se va posposar fins a octubre, perquè resulta que la Fiscalia espanyola li va demanar a la jutgessa que enviés primer les preguntes que pensava formular als acusats. I el viatge que es tenia que fer en octubre no s'ha fet perquè abans d'octubre, el 30 de setembre, Consuelo Madrigal, que és la fiscal general de l'Estat, va enviar una instrucció a totes les fiscalies espanyoles per a que es negaren a practicar ninguna diligència que demanara la jutgessa Servini. En aquesta instrucció, la Consuelo Madrigal torna a repetir els arguments que els crims s'han prescrit, que si la llei d'amnistia, però a més amedranta els fiscals enviant una amenaça velada dient-los que tenen que recordar el que li va passar al jutge Baltasar Garzón, que recordem que va ser acusat de prevaricació i que va tindre que recurrir fins al Tribunal Suprem per a obtindre una sentència absolutòria. A més, la fiscal general diu que Argentina no és competent perquè les víctimes són espanyoles, els victimaris són espanyols i el crim, els supostos crims se van cometre en Espanya. Però clar, oblida que n'hi ha un principi internacional, que és el principi de justícia universal, que implica que si l'Estat on es van cometre les violacions de drets humans, que són crims internacionals, no investiga i no jutja, qualsevol altre país que tinga aquest principi com Argentina pot fer-ho. I que la jutgessa Servini està investigant perquè l'estat espanyol no ho fa.
Després hi ha l'últim argument que diu és que n'hi ha altres mecanismes de reparació com els que consten en la llei de memòria històrica. Però també recordem que la llei de memòria històrica es va promulgar i al poc de temps es va quedar sense pressupost i a dia d'avui continua sense dotació pressupostària. I ja per acabar, només comentar un parell de dades. Espanya és el segon país, després de Cambodja, amb més desaparicions forçades. N'hi ha 2.500 fosses comuns per exhumar i més de 30.000 casos de nens i nenes robades. Per tant, si l'estat espanyol continua mantenint aquesta postura, l'únic que està fent és perpetuar la impunitat. I no res més. Moltes gràcies. Bé, doncs, algú més vol? No? Si no n'hi ha més intervencions, Fermín, si no estan casats. Bé, solament donar novament les gràcies a Sònia i a Carmen Miguel per aquesta interessant conferència, xerrada. Crec que ha estat realment molt interessant i, en fi, ens hem quedat una miqueta tots un poquet aplatanats, Sònia? Perquè el tema, la veritat, que és indignant i, en fi, és difícil de qualificar. Moltes gràcies, Maria Carmen, i volem materialitzar socarrats aquest agraïment en un xicotet detall que, en definitiva, és un socarrat que li regalarem a Carmen Miguel per a que el conserve allà on creu per tot.